Ara us ensenyaré a posar un viu, d'acord? Això és un trosset de teixit que l'he cosit per ensenyar-vos a començar i acabar-lo, d'acord? Jo el viu em va bé posar-me'l aquí sota. D'acord? I en aquest cas, doncs, per exemple, començaré per aquí. Llavors, obro un extrem i el doblego una miqueta. D'acord? I aniré fent coincidir el final del viu amb el final del teixit i com a referència agafaré la marca del plec del viu. La mato i li vaig donant tota la volta. Quan veig que m'acosto, tallo. D'acord? I solaparé una mica l'un amb l'altre fent coincidir aquesta línia de plec. D'acord? Trec, tallo fils. Llavors tenim una part doblegada i l'altra a sobre. Li donem la volta. D'acord? I ara anirem doblegant cap a dintre i farem un repuntet ben a la voreta. Donar cap al viu. Vaig mirant tota l'estona que el teixit està en direcció cap avall. Vale? Que no em quedi cap amunt. D'acord, tallarem fils i així és com farem, per exemple, el viu del quimono.